fos una fila mora, que sintonia. però quina sintonia, quin increïble. tros de sintonia per rebre a Vicent Linares. Muy buena, no és, però podria ser. Però podria ser. efectivament. Podria ser-ho. Doncs ja tenim nom per la secció. Bona vesprada, sí. Clar. Què? Va haver un Com? dia que... Va haver un Va haver un dia dia que- Vicent? Que... Ja, però que Que... jo no ho acabo de veure. Mua. Va haver un dia que jo... No. Vosaltres el que passa sou del comando tocapelots i aneu a per mi, però no teniu que poder. La setmana que ve n'educ un altre. Che, quina sintonia més ben triar. És espectacular. Encara que vull evitar-ho, totes les setmanes parlem de Roma. Sí, és de veres, acabeixin Roma de Però Roma. això és perquè tots els camins condueixen a Roma. Correcte. I demà agarrarem l'autovia Àpia 7 per anar al conclave. Conclave. Molt bé. Conclave de sol o conclave de fa. Això ja depèn Del nivell musical. de com vulguin obrir o tancar la porta. Val? Però sabeu què vol dir conclave? Era lo de la clau, de Conclave tancar quan en ja ve, clau, no? Com tancar en clau. En clau. Però que no sabeu per què es tanquen en clau. Per què No, estan que anem que no? perquè no s'escapen, perquè no l'escapen. Pues sí, i estan incomunicats. I això té que veure en la història. Avui ho porto tot preparadíssim, Vinga. Ho porto tot molt preparat. Val. El primer conclave té lloc l'any 1271, val? A la localitat italiana de Viterbo. Sí. I ho puc preparar, què puc dir-te? Que de Roma a Viterbo, que està al nord, Viterbo està al nord de Roma, són 19 hores caminant Un bon No. dato que i necessitava. una hora i mitja en cotxe. Això m'ho va Ah, dir Google Maps. Ho va dir Google Maps, que és una Vale? gràcia. Estaven en Viterbo, per un lío que havien tingut entre l'emperador, el Sacre Imperi Romano Germànic, el papa, que independentment de lo que passara sempre tenien lío. L'emperador i el papa, bé, col·legues eren, però eren de mata-me i te mataré, saps què t'ho dir? Ja. Vale. El col·legi cardenalici feia quasi 3 anys, ojo al gato, ojo què vol dir ull, Ull. quasi 3 anys estaven reunits des de 1268 per triar un papa. 3 anys? I Reunits? 3 anys. Però hi ventilarien o alguna cosa, no? Perquè això faria una olor de tancat. No ho sé, no, home, no, ells vivien en Viterbo, ja veuràs. No. Vale. Vale. No estaven tancats. I O com és això? i Què? res, estaven allí i anaven buscant i anaven elegint el nou papa i no es ficaven d'acord, El problema que tenien era religiós? No, perquè ahir tots estaven d'acord. Quan consagres l'hòstia està el nostre senyor dins i no te pots casar i uno Dios es trino i tot el rotllo este. Ahí no hi havia discussió. estava bé. L'abort està malament, els homosexuals també, tot això ho tenien Això ho clar. tenien clar. Era un problema polític. Per què? Ah, Perquè durant els segles XI i XII hi havia hagut un conflicte en Europa que es deia la querella de les investidures, que de querella no va tindre, però una querella és un paper. No, tu vas a dir, te presento la querella. Correcte. No, pues no, allí se matava. La querella se matava. ¿vale? Lo resolvien d'una altra manera. Van ser una sèrie de guerres que van tindre allí i tal, i que al final va guanyar el papa, val? Perquè tenien eixe poder, tenia més poder, i al final el papa pues, decidia coses. Però al vindre el segle II i el segle XIII, que les ciutats comencen a tindre més importància i l'activitat econòmica comença a despertar, els reis tenen més poder. I aleshores els reis, què volen fer els reis? Pues tindre més poder. Manar. Què vol un jefe? Pues manar. Més. Tot el que puga mandoquejar, mandoqueja. sí. I aleshores què va passar? Que el rei de França i l'emperador del Sacre Imperi Germànic volien col·locar al seu col·legui. Sí. Després tenim per un costat els angevins, que són els... O sigui, ells volien un papà afín Sí, a la seva causa. fin i a principi. Els angevins, que eren partidaris de la família Anjou, que era la família francesa, de rei de França i rei de Sicília, angevins. I els imperials, que eren que volien que estigués allí l'emperador. Imperials. Vale. Estic. Toca el papa! Aleshores, què va passar? Ahí teníem dos. Allí estaven Dos tots els faccions. cardenals en el poble este a 19 hores d'Itàlia caminant, d'Itàlia, digo, de Roma, De Roma. i allí estaven votant i menjant, votant i bevent, votant i dormint, Sí. votant i no dormint, ja sabeu a què me referís, Ai, que senyor. eren cardenals però eren homes, saps què t'he vull dir? I clar, Vamos, vivint la vida loca d'allí. exacte. I al Un cap de- Erasmus, un Erasmus. Un Erasmus, Un Erasmus. exacte. I al cap de 3 anys, els de Viterbo van acabar fins als
de tant de cardenal als quals havien d'alimentar, de mantindre by the face. I van dir... Ja està, bé, 3 anys, és que és Una una barbaritat. cosa t'he de dir. Si ara un cardenal, actualment, un cardenal costa de criar, imagina't en el segle XII que podien fer el que es donava la gana. Saps què t'he vull dir? Aleshores, Demeter vol dir, s'acabau. I què van fer? Què van fer? Es van tancar dins d'on se reunien, es van tancar en clau, espera't, es van reduir la ració de menjar i es van arribar a llevar el sostre del local on estaven perquè patiren calor i fred, perquè s'espavilaren A veure, esto, si esto se decidissin o no se decidissin. a veure si Algú va ja pensar. teníem un Algú va papa, pensar. Però mira tu si la cosa estava malament entre els angevins i els altres, que ni a Xina No? no van arribar a una cosa. Ni tancats en clau, ni sense tancats sostre, en ni clau, sense ni menjar, res, ni res. ni passant fam de totes les classes, perquè l'altre De tot- també... de totes les classes. Vale. I al remat, què van fer? Van escollir un papa a uno que no era cardenal. Com? Claro. Diuen, Pues si entre nosaltres no entre s'aclarem, no m'aclarem, molt bé. uno Uno de fora. A uno que li diuen Teobaldo Visconti, que fins feia poc no era ni capellà, que era secretari d'un cardenal i que en aquest moment el van pillar per Terra Santa negociant en els mongols, a vos se li donaven pel pelo als musulmans. Val? I aquell pues, se'n va vindre i se va ficar un nom que era Gregorio X i va ser qui va establir les bases dels actuals O conclaves. sea, que ell estava en la Mongòlia, tan tranquil tampoc, perquè estava... No, estava de... Mongolia en aquell moment en no devia embolics. ser un puesto agradable. No. Però, clar, sí. I clar, és que això també és temps, perquè li aplegui la carteta o Que la torna, noteta que torna. o lo que sigui que li diuen, vine perquè sí que vas a ser papa. Que també imagina't l'esglai. Este xic, que no era cardenal, però va ser qui va instaurar Les normes, les normes, més o o sigui, menys, vull dir... Este xic digue, a mi no me la tornen a fer, jo no sé tampoc. I això se I canvia. això se canvia. Molt bé. 2 anys i 9 mesos van estar per elegir un papa. 2 anys i 9 mesos. mesos. Ell és el que més ha tardat i va ser el primer que es va fer de Xina, ¿vale? I després el conclave més curt va durar unes 10 hores, l'any 1503, i va acabar amb l'elecció del papa Pius III. De horetes, De està bé. horetes. 10 hores està bé, 10 hores... 10 hores, i si Torna amb a unes mitjà quantes laboral, les van passar dormint i tenien... Com dien els homes antes del camp, un jornal. Un jornal. Jornal i mig, jornal i mig. ¿Vale? Apartat de llegendes urbanes. Anem a dir-ho Hi ja. ha llegendes urbanes, Llegendes a este urbanes. respecte, A veure, clar que sí. És que això, avui un alumne m'ho ha dit, no, perquè... Dic, no! Ningú li toca els ous al papa. Ningú. Ningú li toca els ous. Això que s'ha vist en pel·lícules que van ir fent cola per palpar-li i dir Sí. tiene 2 huevos y una pelila. Sí. No existe. No és de veres. Això és una llegenda. Que naix d'una altra llegenda, la de la papessa Joana, dient que una va elegir a un cardenal que era cardenala. I pues, la dona, o l'home, bueno, el que vulgueu, que anava ahí per les processons i un dia en una processó va i va parir. I van dir, mira, mantecao, cuidao. Al remat no era. No era. Que després ja passa això i després hi ha un, en el segle XXI, hi ha un tio que s'inventa una pel·lícula que es diu... Bueno, sí que... No vaig a fer spoiler. Però va per ahí. Però mala campanya, per cert, que campanya estan fent els de Conclave. La pel·lícula. Que bé els avinguts per res. Estan facturant, ahí, vamos. Que bé els avinguts per res. ahí han fet ahí previndre la mort i tot. Però una pregunta, la papessa Joana va existir? No. O sigui, que això és mentira, ni va Esto existir es la papessa mentira, esto es Joana, mentira. ni a partir d'aquest moment se'ls tocava les castanyes Les per veure que eren castanyes, homes. això, Tot vale? això és mentira. Ui. Se pot ser papa sense ser cardenal? Home, Sí, sí, per sí. l'exemple que ens has posat abans. I No em actualment conec també. altre, bueno, no el coneixia ni l'anterior. Ja se podia abans, però des de Joan Pau II se va acabar d'aclarir, va establir una sèrie de regles, se pot ser papa sense ser cardenal, però no se pot ser papa sense ser bisbe. ¿Vale? Ah, Vale. vale. No és precís ser cardenal, però bisbe com a Sí, mínim. perquè el papa no deixa de ser el bisbe de Roma. Clar, No és pot- un detall No que pot, està ser, bé. no pot ser bisbe sense ser bisbe. Sí, correcte. Bueno, a no sé que siguis filòsofo, que pot ser innocent i estar i no estar, saps què t'he vull dir? Vale. Algú papes que no han sigut bisbes ni cardenals? No. Sí. Ah, sí? Sí, també. Sí. El primer, qui va ser el primer papa? Sant Sant Pere. Pere. Sant Pere. Sant Pere no era bisbe, no era papa, no Que era no res. s'estilava. De fet, no era ni cristià. No era ni vale? cristià, era jueu. Era jueu. No s'estilava tot No això. s'estilava. No. Estava tot per fer. Fa- Vicent. Les sandàlies del pescador. Clar. Vale. A Sant Pere sabeu que el van crucificar en el Vaticà, que és una muntanya on estaven els endevinadors de Roma, que eren els vaticinadors. Per això es diu Vaticà. Està tot relacionat, És increïble perquè Sí, ve és que Vicent tot i una fa que el teu cap quadre, pam. Tot té una explicació. Clar, el Vaticà és la muntanya dels vaticinadors. Molt bé. Val? En el segle III teníem a Sant Fabià,
que va morir martiritzat per ordre de l'emperador romà Deci. Molts anys després va contar que fou elegit, ell no era ni retorn ni res. Era un senyor con boina que passava per allí i li se va ficar el colom damunt del cap mentre estaven elegint els altres i van dir, això és l'Espíritu Santo. I va dir, no, això és una caguera. Però del colom, jo és que visc en un carrer filla que no pots deixar el cotxe fora. Per damunt de les seves possibilitats. Sí. Sí, ho hem experimentat, perquè sí que hem experimentat per això. Entenc una cosa, a sa Fabià li va cagar un colom. Era un home que passava, li cagava un colom damunt i el converteixen en papa per això. I per ser papa me'l van martiritzar després perquè, clar, els cristians en aquell moment no queden d'ell, no estaven de moda i tal. Sant Celestí V, que era un monjo eremita, vivia apartat del món amb les cabres i va ser elegit en 1294 enmig de tot este conflicte que estàvem contant. Una cosa, estàs tu, que vols ser eremita, apartat del món en les cabres i venir i diuen, ara papa, també són ganes de tocar el nas? Sí. A dir-te. Però tu també, si vols estar apartat del món, no diré, pues mira, no, però no, igual és que estar apartat del món de tipus... De la boqueta xicoteta. D'Instagram. Mira de qué playa estoy, es una foto. Bueno, ¿y por qué? Bueno, lo del bisbe ja vos ho he explicat, ¿vale? Vale. És precís que siguin bisbes perquè el papa és també bisbe de Roma. Exacte. Per què se fa el conclave? Des de quan se fa el conclave en la Capilla Sixtina? No ho sé. Des de 1492, quan va ser elegit el nostre col·legui, l'empotreitor de la Ribera, Alexandre VI. O sea que al final els valencians tenen que estar ahí. Estem ahí. La Capilla Sixtina, que tu dius, hòstia, que ben triat. No, perquè en aquell moment la Capilla Sixtina estava a lluir tot, no n'hi havia pintura. No estava encara arreglat. No estava arreglat, que no havien ficat ahí el paper de la paret. ¿Vale? La fumata blanca, que no fumada és una altra cosa, ¿vale? Sabem que va ser que des de Gregori X, que hem parlat adés, els bois dels cardenals es cremaven per a que ningú sapiera qui havia votat, no per fer fum, se cremaven. Se cremaven perquè no sapien jo si havia apoyat a este o a l'altre. Eixe fum que podria, no significava res. El que sí que pot haver passat, que no se sap, és que ciutadans de Roma, que sempre estan ahí pendents d'esquadrinyar a veure qui és i qui no és papa, no de baix, el papa fins l'altre dia era el seu governant, pues està aquí esperant. Entonces, quan veig que diu, ja han cremat, pues ara han votat. Han fet una votació. Han fet una votació, però no sabia. I n'hi havia corrillos. I al final, ja en el segle XIX, corrillos, en el segle XIX van dir, i per què no li fiquem un color a cada fum i així que sàpien que com tal? Donen pistes. Exacto. I ell se va inventar lo del fum negre i el fum blanc. Està molt bé l'invent. Que això serà depèn d'allò que es crema junt als papers. Clar, ara actualment tiren productes químics i coses d'estes. En aquell moment era palla, banyar en draps perquè fera fum negre i la palla seca perquè fera fum. Fumata blanca, quan això ja s'havia trobat. Més coses. La roba. La roba què vol dir? La roba. Per què van vestits de blanc? Una roba? No. Tu saps quan entres al conclave qui té que eixir papa? No. El papa... Quan ell diu habemos papa i ja vestit de blanc. Ah, però això fan la bateta solta. No, el que fan són 3 talles de bata. Correcte, que ja estan, de fet, a dia d'avui ja les han deixat allí. Fan 3 talles, la XL, la M i una S. I així, si tens un sanguanguet, així primer t'hi esquifiat, pues la S, i si tens un xoto, pues com jo me gran, pues ja tens una XL, i ja... que la panxa marca. És que ma mare diu acoplat, saps? Si te ve acoplar la roba... I per què se canvien de nom? Per què no pot ser un papa en el seu nom de... No n'hi ha ninguna obligació de canviar-se de nom, ¿vale? Però és una tradició mil·lenària que, a més, té un origen curiós. Del primer papa que se va canviar de nom va ser Joan II, en el 533. Joan II. Per què? Per què? En el 533... A veure, fem una composició de lloc. Estem en el segle VI, val? Encara que l'emperador en el segle IV havia dit todos cristianos, a veure, tu ara veus un senyor i el diu, tu demà has de ser una margarita. Tu dius, espérate, aguanta, ¿no? Claro, ja veurem. Tu has de ser cristiano, diu, vale, sí, tu ves fent camí. N'hi havia molta gent que encara era pagana en casa. Vale, és que a este senyor, a Joan II, li diuen Mercuri. De nom. Entonces Mercuri és el nom d'un déu romà. I ell va considerar que igual no quedava bé ser papa en el nom d'un déu romà. I se'l va canviar per Joan II. I a partir d'ahí
Li van agafar el gust. Li van agafar el gustet, vale? I ja està. I també és un acte simbòlic, perquè canviar de nom, això també ho fan les monges, canviar de nom. Canvien de nom com a indica que és un nou començament. I també el nom del papa també és molt simbòlic. Fixeu-se. Però també trien algun nom que els vulgui dir alguna cosa. Francesc va triar el nom d'un sant que el seu missatge bàsic era que el paradís o la vida eterna només s'alcança a través de la pobresa. I és un poc el que ella ha volgut pregonar. Benet XVI és un papa que tria un nom de 16 papes anteriors, és a dir, és un papa que està marcat per la tradició, no vaig dir el conservadorisme, que també, però que vol guardar... Una continuïtat, de fet, Benet XVI va traure moltes robes i coses que duien els papes més antics, per exemple, les sabates roges. Ja feia anys que un papa no duia sabates roges. I este se'ls ha llevat? Este s'ha llevat fins a les sabates blanques, vull dir, anaven les seues sabates negres que va... Anem a l'oratge. Les transicions de Vicent Giné són les millors. Estava molt interessant, parlant de papes i entrat. Jo estava escoltant... Jo anava a recordar simplement la fórmula per a triar el papa, que és Habemus Papam, i després diuen Eminentissimum, Reverentissimum, Dominum, Serafí el de la Tona, ¿vale? És el nom que té ell. Vale. Quisivi nomen impositum, pues Casimirum però no veum, ¿vale? Casimirum però no veum. És una fórmula que s'utilitza sempre. Sempre és això. Habemus Papam. Habemus Papam. Habemus Papam esta setmana o la que ve. I jo li vaig preguntar a esta gente per què és Papam i va fer una explicació del complemento directo. Que no té... Que no venia al cas, no venia al cas. Va, que anem a preguntar-li a Javi perquè... Nosaltres ja hem tingut fumata blanca en la redacció, perquè estàvem treballant i es veu que ara en el Bona Vesprada ens oferiran una gravació o algo que estàvem fent allà baix, estàvem provant amb, no sé, uno que anava disfressat d'Indiana Jones i tirant fum, i de sobte nosaltres estàvem ahí treballant, hem vist una fumaguera blanca i em dic, ja n'hi ha papa. Anem a posar-te la música de l'oratge, que realment li diem nosaltres a esta sintonia de l'oratge que siga sintonia d'ovnis o de món extraterrestre. És transcendental. Anem a parlar de l'oratge. Una miqueta extraterrestre... A veure, la música... Jo puc dir alguna cosa. Habemus Papa! Així ja el tenim. Música d'ovni inquietant. Puc dir jo alguna de l'oratge? Digues. Això no té trellat ni s'aclarir ni res. Com que no? Ara fa vida la primavera. Ara he sigut jo de casa. Tenim el comodí de la primavera, ara. Ha estat granitzant en Morella, fa no res. Sí. I avui pujaré un vídeo a xarxes socials. Que este matí si jo m'anega curta de casa i tenia calor i ara vindre-se agarrat el tramvia i estava gelant-me. Per això que entre i altre... T'explico per què passa? Dis-li a eixe que ho arregle. Però si jo ja he canviat la roba de l'armari. Jo ja he canviat de l'armari. Quiero anar i vindre. Jo tinc la casa en alt. Ara la primavera... Quan jo guardo les xaquetes... Este any mos ha tocat la banda Inestable. Feia molts anys que ens tocava la banda estable, aquest anticicló, aquestes temperatures extraordinàries en primavera, que este any sembla que estan aguantant, que no han arribat encara. Pregunta, que jo sé que tu saps el que tens ahí la bola. Per la Rioja quin desfarà? Que me'n vaig. Què te passa a la Rioja? Cada setmana. L'oratge a la carta. Me'n vaig a tocar a la Rioja. Dius tu. Inestabilitat. Què dius? Sí. Però, Javi, això ho has dit... És que ens arriba una borrasca. Ho has dit a posta. Per què preguntes? Per què no preguntem? Agafa de tot. Camiseta mena curta, però també xubasqueret i paraigua per si de cas. La Rioja és molt xula. Sí. No, ara en sèrio, si teniu l'oportunitat, vaig a un poble molt xulo que es diu La Guàrdia. Que fan una concentració de dolçainers anual de tota Espanya. Però si n'hi ha uns quants. Xula. És una terra de dolçaina. Nosaltres anem cada 2 o 3 anys, la meva colla... Bona excusa teniu. Sí, home, és un viatge cultural. Sí, lo que tu veig. La cultura és molt àmplia. No, total. Hi ha un amic meu que dia que el vi és cultura. Viva el vino! Moltes gràcies, Vicent Llinares, moltes gràcies, Gavi. Inestabilitat pel que fa a l'oratge, però sí en els nostres cors. Què anem a escoltar ara? Les notícies i l'actualitat, no se n'aneu massa lluny, que després tenim la tercera hora del Queda't amb mi.